La candidatura de Montserrat Candini ha anunciat el projecte per doblar la capacitat de l'aparcament de les Palmeres per mitjà d'una obra que podrà finançar Gesvia. El tinent d'alcaldia de Serveis Públics, Albert Torrent, ha dit que la proposta ja s'ha presentat a Costes. Fem isòtano a la planta que tenim ara i aixecar una planta més al damunt, amb la qual cosa passaríem de les 120 places que tenim aproximadament ara a tenir-n'hi unes 220, amb un cost aproximat d'1 milió d'euros. Junts per Calella garanteix la consolidació de la resta de places d'ús públic i a la ciutat, tot i els projectes constructius previstos a Mercat 2 i a Hospital 2. En el primer dels casos hi ha el compromís de la propietat de negociar la venda de 40 places a Gesvia. En el cas de l'Hospital 2, l'empresa municipal podria adquirir la meitat de les places i fer-se amb la gestió de la resta. En total serien 144 places per a vehicles. A tot això, ha revelat que s'han reprès les reunions amb el govern espanyol per desencallar el projecte d'ampliació de l'aparcament de Renfe, que estava bloquejat durant el mandat del Partit Popular. En una roda de premsa, als terrenys on s'aixecarà el nou supermercat Aldi, el tinent d'alcaldia Jordi Sitjà ha posat en valor el canvi significatiu que hi ha hagut al solar des que van entrar al govern l'any 2011 i ha qüestionat a tot això aquells partits que asseguren que tiraran enrere el projecte. El que ens vam trobar va ser un solar, que era aquest d'aquí, doncs ple d'herbes i amb uns serveis doncs, de clavegueram en mal estat. I d'aquí hem fet una actuació de negociació amb els propietaris per poder fer aquesta operació. I que també estaria molt bé que els que expliquen que això no ho faran, que no permetran aquesta operació, que expliquin què faran amb aquest solar privat. Montserrat Candini ha defensat en termes d'oportunitat la possibilitat negociada d'obtenir 2.800 metres quadrats de sostre edificable sobre el supermercat i posar-los a disposició de Salut per resoldre els dèficits de l'hospital. De ser el departament, finalment, doncs això no ho veu bé, el que és evident és que aquests 2.800 metres quadrats, si nosaltres governem, doncs són pel conjunt de la ciutadania. I què faríem nosaltres? Doncs, lògicament, una de les promocions, o una promoció més de la que digui que a veure amb habitatge social i assequible, doncs lògicament també ho podríem fer aquí. L'alcaldable també s'ha dirigit al candidat d'En Comú per recordar-li que la corporació ja disposa dels terrenys per ampliar el servei d'urgències. Sentia dir amb el senyor Jué doncs, que caldria ampliar urgències i caldria fer això quan això està aprovat el 13 de desembre del 2016, si més no, doncs sorprèn aquest nivell de desconeixença important. Junts per Calella xifra en 4 milions d'euros el projecte que porta Esquerra per recuperar l'espai de l'hotel Corona, només, han dit, per comprar la finca i enderrocar l'edificació. El tinent d'alcaldia Sitjà ha qüestionat la viabilitat del projecte estrella de la candidatura de Xavier. Veiem unes imatges que ens indiquen quina podria ser l'alternativa de la plaça que queda, que tampoc es veu molt especialment gran, més el pas per anar a la platja, hi ha tot unes imatges virtuals, en cap d'elles explica com es resol la sortida d'aquest pas soterrani per la platja. I per tant, les propostes tindrien que tenir una mica més de rigor perquè en campanya electoral no s'hi val tot. Junts per Calella considera que la implantació de la zona verda a la ciutat expulsaria visitants i malmetria l'economia local.